seran projectes prioritaris o projectes BID aquells que impliquen una inversió de 6.000 euros i que asseguren la creació d'un mínim de 10 llocs de treball. Això sí, ja els avance que els projectes han de ser rigorosos i respectuosos amb l'entorn. També que promoguen la inclusió social, la igualtat en l'àmbit laboral, conciliació laboral i la corresponsabilitat, a banda que siguin financerament viables. Els projectes considerats d'interès per a la Comunitat Valenciana tindran una tramitació preferent i urgent, reduint-se a la meitat tant els terminis ordinaris corresponents als tràmits administratius establerts en les lleis de les Corts, decrets del Consell i la resta de disposicions generals dictades per l'Administració de la Generalitat que afecten als projectes d'inversió gestionats pel punt d'atenció a la inversió. Hem treballat a consciència l'avantprojecte de llei per a la creació d'un punt d'atracció a la inversió que persegueix com a primer i principal objectiu reduir els terminis dels tràmits administratius i barreres burocràtiques que dificulten, en molts casos, impedeixen que un projecte empresarial aterri en el nostre territori. No estem davant d'una normativa dirigida única i exclusivament a projectes d'inversió o reinversió d'empreses d'àmbit internacional. És perfectament aplicable a les locals, regionals o estatals. A fi d'aconseguir la màxima operativitat, es preveu que el punt d'atenció a la inversió, integrat en l'IBACE, com he dit, compte amb una comissió permanent d'inversions, de la qual es constituiran comissions tècniques per a cadascun dels projectes d'inversió i reinversió gestionats. Com és eixe full de ruta que seguirà un projecte BID? Les administracions estaran coordinades per fer arribar a l'oficina Valencian Investment Desk de l'IBACE una possible inversió. S'analitzarà si compleix els criteris esmentats i, en cas de fer-ho, ho farà saber a totes les entitats que poden col·laborar en l'agilització i posada en marxa de la iniciativa. La comissió tècnica orientarà i guiarà l'empresa en tots els tràmits mentre IBACE tutela i el supervisa perquè es complisquen els terminis marcats.